Litotúria patrocina l'Orache. L'Orache d'avui el podem considerar com un dia de transició entre l'Orache estable, ventós dels dos últims dies. Després de les pluges del cap de setmana hem tingut dos dies on el mestral ha sigut protagonista, especialment al nord de la comunitat, ha fet córrer els núvols, no hem tingut precipitacions, però atenció, perquè el dia de transició d'avui és entre eixe oratge i l'oratge més inestable, variable, incert i segur de cara als pròxims dies. Tornem a parlar de precipitacions, d'inestabilitat. Potser no tinguem pluges generals a tota la comunitat valenciana, però és cert que a la meitat sud de la comunitat els mapes de precisió, els models, donen pluja per a demà dijous o per a última hora d'avui, per a demà dijous, per divendres, per dissabte, per diumenge. Sembla que per fi ha canviat la dinàmica negativa que veníem arrossegant els últims mesos. Encara hem de destacar de l'oratge de les últimes hores el vent, amb aquestes imatges que s'enviava ahir des del Toro, Paco Martínez. Ràfegues fortes, molestes, antipàtiques, que accentuaven fins i tot la sensació de fred, perquè a més, estos dies anem a tindre temperatures que marcaran valors per davall dels valors habituals per a aquesta època de l'any. Si fins ara hem tingut valors per damunt, ara toca tindre uns dies de valor per davall. Això sempre s'agraeix, sobretot tenint en compte que l'estiu que tenim per davant segurament se'ns farà llarg. I del Toro veiem ara imatges de sol, de calma, d'estabilitat. També canviarà la situació meteorològica a les zones del litoral els pròxims dies, on la calma ha sigut absoluta i on el vent de llevant, de gregal, deixarà la mar més alterada. Pocs núvols a la posta de sol que ara hem tingut estos dies, com mostren aquestes imatges de fina broseta que s'enviava des de Bétera a la comarca del Camp de Túria. Posta de sol, d'aire desprada, apenes pinzellades de núvols alts. A partir dels pròxims dies, o no veurem la posta de sol, o el cel estarà més carregat de núvols. I la mar també anirà alterant-se de cara als pròxims dies a la zona més central de València. Pot ser el vent bufe de llevant, sobretot a la zona marítima amb més força del sud de València, d'Alacant, però també a les zones més centrals. Ja no farà oratge per a prendre el bany o el sol, com feia ahir aquesta gent a la platja de la Pobla de Farnàs. Perquè la situació meteorològica de cara a les pròximes hores ja començarà a canviar. Avui, les temperatures mínimes ja han quedat un pelí més baixes, temperatures que a bona part de les comarques de l'interior han quedat al voltant de 5-6 graus a les zones de més al nord de Castelló, 5-6-7-8 graus a les zones més interiors de València i entre 8-19 graus a l'interior i també zones de muntanya del nord d'Alacant. A les comarques més centrals de Castelló i de València, temperatures al voltant dels 11 graus, per exemple, d'Albocàsser, de Vilafamés, 13 graus a Llíria, més cap al sud, a Xàtiva i també a Carcaixent, i també temperatures de 12-13 graus en zones centrals del sud d'Alacant, com ara Petrer, Novelda o Monover, i en punts de la costa, temperatures de 15-16, com a molt, de 10 graus al litoral de la meitat sud de la comunitat. I és que avui, les pròximes hores, els núvols aniran a més. Avui encara hem començat el dia amb sol, hem tingut també presència de núvols baixos junt a la costa, és que el vent ha canviat de direcció. El mestral dels últims dies ha deixat pas a vents d'origen marítim. Més humits, acumulen més humitat, afavoreixen la formació de núvols baixos. Núvols que cada volta seran més compactes, més abundants. I pense que a poqueta nit ja podem tindre les primeres precipitacions afectant les zones més costaneres de la meitat sud de la comunitat. Afectaran punts de litoral on fins tot de forma puntual podem tindre algun ruixat de més entitat. I les temperatures amb tendència a baixar. Temperatures que pràcticament a tota la comunitat quedaran per davall dels 25 graus, fins i tot hi haurà zones del nord que quedaran per davall dels 20 graus. Les temperatures més altes tocaran els 22, 23 com a molt, els 24 graus. I de cara a demà dijous hem de fixar-nos com l'esquema de situació meteorològica dona més rellevància a les baixes pressions que des del nord d'Àfrica envien vents de gregal que afecten sobretot la meitat sud de la comunitat. Afecten el litoral del centre-sud de València, bona part d'Alacant, preferentment també les zones més costaneres. Això aporta d'humitat. I el mapa de 5.500 metres d'altura a les capes mitjanes de la troposfera veiem com tenim un embolsament d'aire fred, 25 graus per davall de zero a la zona del sud-est, del sud-oest de la península, i la de 20 graus afecta pràcticament tot el territori peninsular. Això atorga, dona inestabilitat
i afavoreix que creixin els núvols, que les precipitacions siguin més probables. I això, que en superfície les temperatures tendiran a baixar, perquè veiem els colors més clars just damunt la Comunitat Valenciana. Hi ha una llengüeta que afecta la zona centre, punts d'Andalusia, però és la isoterma de 10 graus. Tampoc estem parlant de temperatures més altes a aquestes zones del sud i sud-oest peninsular. Així a la Comunitat Valenciana, horatge variable, insegur, incert, amb precipitacions que podran tocar preferentment les zones del litoral de la meitat sud de la comunitat. Algun ruixat també pot tocar les zones del litoral nord de València, de Castelló, però seran coses més puntuals. I fins i tot a les zones del nord interior de la comunitat veurem ullades de sol. El dia no estarà tan tancat com a la meitat sud del territori. I de nou, esta vesprada, els núvols aniran tancant-se. El cel quedarà més cobert a les zones costaneres i del prelitoral de València i d'Alacant, amb ruixats de més entitat, més generals, que deixaran precipitacions una miqueta més intenses i les temperatures que continuaran baixant. Les mínimes potser no patiran massa canvis o quedaran una miqueta més baixetes i també baixaran les temperatures màximes, temperatures que hi ha molts observatoris, fins i tot quedaran per davall dels 20 graus i els altres es superaran aquests 20 graus amb certa dificultat. I de cara a següents dies es manté la inestabilitat. Divendres, més o menys, com demà dijous. Cel carregat de núvols a la meitat sud de la comunitat. Més probabilitat de precipitacions en punts de la costa, però no descartem que en zones de muntanya pugui arribar a quallat alguna tempesta i la intensitat de la pluja sigui una miqueta més destacada. I de cara al cap de setmana continuem parlant d'horatge inestable, d'ambient fresquet, tant divendres, dissabte com diumenge, les temperatures no patiran canvis significatius. I sembla que dissabte i diumenge podem tindre més sol en començar el dia, però a partir de migdia caldrà seguir ben de prop on es formen i com evolucionen els núvols de tempesta, perquè segurament tant la vesprada de dissabte com la de diumenge podran ser protagonistes. I parlant de núvols de tempesta, paren atenció a aquestes imatges d'Escoll, Múrcia, de fa apenes una setmana. Una tempesta pot arribar a ser molt perillosa. L'impacte d'un llamp sobre un pi. Veiem com literalment el deixa partit en dos, l'ha dividit en dos. I també les conseqüències d'estar ben a prop d'eixe arbre, eixe esquirol que ha pagat les conseqüències. Per tant, ja saben, davant d'una tempesta, els consells que han de seguir: tancar-se des de casa, si es pilla la intempèrie, ficar-se dins del cotxe. Els pneumàtics dels cotxes són aïllants i dins de casa tancar finestres, desconnectar els aparells elèctrics per tal d'evitar aquesta conducció dels llamps. I avui també acabem amb fotografies de les últimes hores.